Senyor Eliseu Climent, bon dia i benvolgut. Bon dia, Lídia, bon dia. Uh, jo deia, no se li acaba l'energia al senyor Climent. Per què? S'ha d'acabar? No, no. <laughs> vostè fet, vostè no? continua al davant, al capdavant, o una, mic, una, mica, una mica al costat en algun en en alguns, cas de tots els projectes. Abans, sí. Jo deia abans que hi ha qui diu que Eliseu Climent ho ha estat tot en el valencianisme no, dels últims 50 anys. Uh, tampoc és això, hi ha molta gent, eh? molta gent per sort. Si no, no, no sortit que ha sortit. Escoles, universitats, partits polítics, etcètera. Eh? Vull dir. Això és eh, vaja, una, una brama. Vostè està d'aniversari aquests dies sí, com a fundador, del editor del Temps. Ara hi entrarem, perquè veure aquestes dues portades una al costat de l'altra suposo que impressiona i, i fa pensar com, com ha estat possible, no?, 30, 30 anys sí, del a Temps. Sí, a veure, realment era una bogeria. En el 84, un grup d'amics es posarem a dir, bueno, posem uns duros i anem a fer un semanari en català a València, quan encara no tenim a València ni TV3. Eh, hi ha una anècdota que la coneix la família, però que és curiosa. Anàrem al notari, cinc persones, cadascú posava 50.000 pessetes. Quan arriba a Joan Fuster, el mític Joan Fuster, que també estava la Consell d'Administració, aquell quan diu Juan de la Cruz Fuster, i aleshores va a treure una peseta rúbia. I el notari diu, escolta, però això què és? I diu, escolta, per el que té que durar, ja n'hi ha prou. I tenia raó, el Fuster deia, a més a més, que el país només donava per a una fulla parroquial. I no hi havia ni periodistes, ni diners, ni públic, per tant era complicat, eh? Hi havia la força de la voluntat. I a més a més no només per a fer un semanari per al País Valencià, sinó en el mateix moment podíem ferlo ja per a tots els països catalans, totes les territoris de la catalana. Ara mateix parlava aquí amb Culla Sí. I bueno, quan començà el temps, jo recordo que vaig estar a la plaça de la universitat amb Bernils a veure com podíem fer lo d'articulació racional. Vull dir, no deixa, fa un minut aquí. Sí, perquè Joan per tant... Culla forma part de la tertúlia que tindrem d'aquí una estoneta. Ara trobat aquí. Bé, per tant, vull dir, realment hi havia el problema de sense periodistes, sense res, que fer. Vaig agafar tres periodistes que no eren, perquè no n'hi havia ni un, ni un. Un xicot que havia fet una novel·la que es deia La gola del llop, que li diuen Ferran Torrent, que és aquesta primera coberta sí. aquesta primera coberta sí. de no sé què de seguretat, que jo no sí. sé si mai realment se l'inventa o ho va fer de veritat, però això és un altre tema. Sí. Després, una altra persona, que el vaig portar allà per agafar el telèfon de moment, que era un mestre, un professor, que li diuen Vicent Partal, Sí. I el tercer, un xicot que venia a corregir, eh, perquè no teníem bueno, el català de la, revista, perquè ja el nivell era el que era, hi havia molta traducció en aquell moment, jo diria que era l'escola de traductors de Toledo, perquè, clar, havíem de traduir gairebé tot, Eh, que era el Vicent Sánchez. I aquests tres que no eren periodistes, l'equip de Vicent Sánchez tampoc era periodista, començàrem aquesta aventura. Però ja, en allò que ha dit el, el Culla, eh, ja immediatament teníem la intenció de com articular també Balears, Balears i, el, i el Principat. I realment hi havia un problema, que és que en aquell moment... La història serveix per a en aquell moment el país, en la, hi havia l'autonomia, l'autonomia ha portat alguns aspectes positius, però en aquest cas era, molt, era diguem-ne, negatiu. Cada autonomia es tancava al voltant del seu, del, del seu govern. Era un amic el que passà al segle XV i XVI, eh? després els reis catòlics, nosaltres fins llavors, les nostres cors es, anaven a, a Cervera, anaven a Perpinyà, anaven al Cira, anaven a València, a Barcelona. Quan ven els reis catòlics s'estableixen es, els de reis. Per tant, la gent comença a estar casa aquí igual. Aquí la, després de l'autonomia s'estableix un virrei, Jordi Pujol, un altre virrei, Joan Lerma, un altre virrei, eh, Cayelles, i per tant la gent tenia el seu interès, diguem informatiu era al voltant d'aquests governs, tots tot ningú de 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 Balears li interessava que feia, no sé, el senyor Lerma i al revés. Tots els interessava que feia Barrio Nuevo, això sí. Eso és un altre tema. Per tant, havíem de veure com articulaven comunicativament uns països que històricament ens havien trencat. I el, Era... i el temps ha fet aquesta feina, senyor bueno, Climent? Jo, ho jo, jo diria que sí. Jo diria que sí, jo com a mínim ho hem intentat i cada dia més. Vull dir, jo crec que en aquest moment el temps és un diari, un setmanari perdó, català normal, Eh, amb, eh, normalitat. Crec que hem trobat aquells aspectes que interessen a tots, també aquells que són més privatius, però que convé que sàpiga un i l'altre, amb una perspectiva nostra, ja pots contar i per tant jo crec que ha fet el treball i a més a més ha aconseguit una cosa curiosa, si més no, eh? que és el, el semanari de Gà en quioscos de tota la història de la premsa catalana. Jo faig la broma de dir que alguna vegada havien de guanyar els moros. <laughs> Vostè ara parlava dels tres virreis, eh? Sí. Pujol, Alerma, Canyelles. Ho ha dit vostè, sí, això sí, dels virreis, Sí, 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 eh? no, sí, sí. Era... Uh, aquests, vostè va fer una reunió... Sí, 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 uh... la primera que feien, perquè ja els vaig dir quan comença. La setmana passada. Vostès han estat 12 anys governant. Bueno, han coincidit 12 anys, i sí. això va estar més. S'havien reunit una sola vegada, aquesta trilateral que estem fent aquí, Bueno, van dir, pot ser un dia en la corona d'Aragó, que va vindre el govern d'Aragó, però bueno, no, realment, en, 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 el símbol que, que avui tenim aquí, ho han fet alguna vegada, no mai. També és trist, eh? T'ho havia ja de dir-ho. També, és també sorprèn, que... no? En 12 anys que estiguin governant junts, com a mínim, bueno, que mai, mai... Sí que bilateralment s'havien vist, però el símbol de que tres, que en definitiva som tots la família, estiguessin junts, és donar l'altre dia aquí a Barcelona. Potser descriu això que vostè deia abans, no? que cadascú... Bueno, era això, era això. Com va anar aquesta reunió? Bueno, jo crec que començarem a dos quarts de dotze i acabarem a dos quarts de sis. Home, d'entrada va ser llarga. Va ser llarguíssima. Va ser molt curiosa perquè d'entrada, bueno, realment eh, havíem de parlar, eh, bueno, primer amb qüestions humanes, òbviament, després van entrar els periodistes, el Víctor Macé de Vicent Sánchez, i allà ja surt el temps, tot això, eh? i ja entrarem a veure com trobarem el país, com l'ha vist evolucionat, i aquests temes candents de llengua, de cultura, de televisions i tal, com veuen una certa solució. Evidentment, cadascú va fer el seu paper. Eh? L'Herma va fer mm, de Pere Navarro. <laughs> Pujol va fer de Pujol, explicant per què s'ha fet independentista, això sí. Uh -huh. I el senyor Canyelles, bueno, personatge que jo el coneixia poc, eh? personatge curiós, i quan li vaig dir al senyor Canyelles, vindria vostè a Barcelona? Diu, Climent, tinc que portar passaport? Dic, no, senyor Canyelles, això, això és l'any que ve. Ah, val, encara podem entrar, dic, encara podem entrar. Vull que, com a mínim, aquest tipus de broma suposa que mentalment, d'alguna manera, està dins de... Ah, van poder sentir en el en els telenotícies algunes dels fragments de d'aquesta entrevista que efectivament surt publicada, no, la la avui, reunió completa en el, en aquest número que que surt avui d'aquests 30 anys. I va haver un moment que Jordi Pujol eh, es va referir referir a la situació estrictament política eh de la relació entre entre Catalunya i Espanya i també sí, bueno, a l'encaix eh, eh parlant en termes de confiança. Li sembla que recordem que sí, va dir sí, Pujol? Sí, sí, tant i tant. s'ha acabat la confiança. I això és greu. Cada vegada que ve un polític de Madrid, a mi, però a molta gent, a molta gent, del PSOE, o del PP, i em explica això, tinc tota la sensació que ens enganya. I dic, quan s'ha acabat la confiança, les coses són molt difícils. Quan Pujol parlava de M'explica això, es referia a possibles solucions d'aquest encaix Catalunya-Espanya que no passessin per un, per un procés de, de buscar un futur a través de la independència. Vostè comparteix aquest diagnòstic del bueno, president Pujol? Aquí vos ha passat ara aquest fet de l'intent de tancar no sé quantes sí, mesures, que ara en parlarem. Sí, sí. Eh, Pujol va dir una altra cosa, que no surt ahir, que, bueno, i d'alguna manera ho avalaren, d'alguna manera ho avalaren una mica els altres dos presidents, eh? sense il·lusió, però ho avalaren. Eh, bueno, Pujol diu, no recordo aquí, va dir que d'aquí 40 anys ni quedarà Generalitat, ni quedarà llengua, ni quedarà res, el senyor Pujol. Per tant, diguem-ne, el que hi ha hi... Això ho va dir el president Pujol? Sí, això va dir, que li havia dit no sé quin personatge d'aquells que parla de Madrid, per tant, el que hi ha hi realment és un projecte de ani... de tot aquest país. No ens en quedem hi ha un projecte que entra dins el problema TV3 que ara parlarem. Hi ha un projecte, un projecte de marginalitzar-nos, un projecte de residualitzar-nos, això és evident i evidentment aquest projecte, si ho mira vos ten en perspectiva, comença per València. Comença per València perquè són més dèbils amb dos sentits, no només comunicatiu, sinó tallant les relacions. Mira, quan es va fer l'AVE Madrid Alacant, van fer un ramal cap a Múrcia. Va haver una reunió molt important, hi havia el senyor Gallardón, hi havia el senyor Bono i el senyor Saplana. El senyor Gallardón li preguntava, escolta, i vostè el ramal cap a Múrcia, perquè no el fa cap al nord? I diu, textual, para que los valencianos no miren al norte. Més tard, les memòries del senyor Aznar ja ho hem vist. Era obsessió que no hi hagués contagi, per tant, tallar. Per tant, la primera qüestió és tallar. Eh? I tallar vol dir, òbviament, debilitar. En el cas de la comunicació, que vostè em preguntarà ara, a mi, tot allò comença a València, el 7 quan decideixen treure TV3 i ahir on no hi havia arguments tècnics de res, no hi havia cap argument tècnic, era un projecte que evidentment eh, calia, com fos, tallar eh, les relacions amb el Principat. Ara ens han tallat eh, Catalunya Ràdio, mm -hmm. també sense cap problema tècnic. Ara estem esperant una multa milionària, com sempre, directament del senyor Sòria, per cert. Eh? En aquest cas ve del senyor Sòria i es ja l'han anunciat. Per tant, vull dir, primer cal liquidar allò. I després ve per vostès. No ens enganyem, ve per vostès. Com més dèbils siguem nosaltres, més dèbil seran, serà Catalunya. Jo sempre faig, ara que estan celebrant l'any 14, sempre dic que no hi hauria un 11 de setembre sense un 25 d'abril. Per tant, és una cosa que haurien de tindre molt, molt, molt present eh, no caurem definitivament perquè allà hi ha molta gent ja, però en aquest moment jo veia ir el senyor homs que deia no mestenim el 22, 23% de comunicació en català. En català. Allà s'hem quedat a zero. Si sí, li volia preguntar també per aquesta situació de desert comunicatiu en català en aquests moments, Això... a, al, al país València. València, bueno, país... com... és un projecte del PP. No ens enganyem, és un projecte Clarissin del PP en el qual han impulsat tots els mitjans de comunicació espanyols per exemple, hi ha tres edicions del Mundo, la Razón, l'ABC, eh, escoles plenes d'ABCs i mundos i centres culturals, eh, mentrestant el senyor Saplana, parlant del temps, fa una declaració, un decret, decret, de presidència, declarant el temps, revista lesiva per a la societat, imagines vostè, mentrestant, protegint això, posen un canal nou, que Déu-n'hi-do, després l'hem defensat, eh? l'hem defensat l'estructura, l'hem defensat l'institució, però un nhi que ha fet Canal Nou eh? en tots aquests temes, però que fins i tot no només han liquidat tota l'estructura, diguem-ne, catalana, sinó també tota la valenciana. Eh? Perquè que no, malgrat tot que en el nou teníem més del 50% en català, per ser molt correcte, i punt dos, etcètera. Vull dir, s'hem quedat sense res. Aquí té el 23, allà zero. Però vull la intenció que tenen és aquella que li va dir el senyor, no sé qui, el senyor Pujol, que ens explicava l'altre dia, al, al senyor Lerma i al Canyelles, eh? d'aquí 40 anys no quedarà res d'això. I això és el fons, i ens hem de moure pensant en això. Lo de TV3 és un episodi molt... El que està passant o volen que passe és un d'aquest projecte. Per tant, vostè comparteix la visió del, de la Generalitat expressada ahir per boca del conseller Oms, de que aquí, a banda que hi hagi un, una qüestió tècnica, hi ha clarament una intencionalitat política. Hi ha una qüestió política, trigues el del cap. què ens van dir per, per, per tancar el Catalunya Ràdio? Quina, quina qüestió tècnica hi havia? Aquí és una qüestió extremadament política. El govern català no ha pogut ni tan sols parlar ni asseure's a parlar, a veure com ho arreglem. Res, això és la tercera via famosa. Això és el diàleg que esperem. Tots esperem el diàleg. Bueno, no, no sé qui espera el diàleg. per tots esperen el diàleg. O alguns esperen el diàleg. El diàleg està resposta així. Per és una qüestió estrictament política. Ni més ni menys. I van per vostès, això està clar, i van a per vostès en la cultura, i van per vostès en la llengua, en la inversió, i van per vostès, bueno, per tots, eh? eh? I van per vostès en l'economia, vull dir, el dèficit que n'hi ha, pues doncs alguna, alguna cosa vol dir també. Sap que sap entre Catalunya, València i Balears, els que, els que perguerem la guerra successió, per cert? quan paguem a l'estat el dèficit fiscal? dia l'altre dia una persona, un tècnic de la Generalitat Valenciana, que no ho diuen públicament, 22.300 milions d'euros. Es va molt bé això, que siguem un país colonial. És evident que es va molt bé. Però bueno... Vostè eh, creu que tornarà a veure que Canal nou, li dic perquè en algun Bueno, moment... ara és complicat, sí. A veure, eh, que, per una banda, eh, jo crec que hi ha un canvi al País Valencià. Si totes les enquestes... Això el volia anar, és a dir, perquè hi ha eleccions al País Valencià sí. l'any que ve coincidint amb les municipals, i hi ha unes enquestes que donen una baixada del Partit Popular important, que podria arribar, no sé si a perdre les eleccions, però que hi hauria alternativa de govern. Bueno, totes les enquestes donen una baixada molt forta del Partit Popular. Totes. Això és la primera qüestió. L'alternativa de al govern, en principi, seria un Partit Socialista mm, un tant debilitat, però que no convé que sigui una debacle, <laughs> un compromís que duplica, i una Esquerra Unida com a tot l'estat que puja. Uh -huh. Això donaria un tripartit. Això donaria un tripartit. Donaria un tripartit eh? Esperem... Bueno, és el que dona. Eh? I, per tant, el primer compromís que han tingut eh, aquest tripartit és recuperar TV3 i fer la connexió amb Canal 9. Però què passa ara amb el govern espanyol? Si arriba a fer el que diu, resulta que Canal 9 podrà arribar aquí. Per tant, estarà liquidant també la comunicació. Ja o sea, mentre me hom print de pel·lícules mexicanes i totes aquelles històries i connexions en Venezuela, no sé, on, que aquí no podem ni tan sols comunicar-nos. Sí, sí, si sí, s'acaba aplicant el que la gent d'Aquí sí, que clar. té cap al cap el govern espanyol, una de les coses que es pot perdre és aquesta potencial reciprocitat que no ha Ahora... acabat de funcionar mai. D'altra banda, en tot... però, no, però que en tot cas existeix la capacitat. Mira, però no, no, és que està aprovada ja pel Parlament Valencià per unanimitat aquesta reciprocitat. També el PP la va provar. Per tant, diguem-ne... Sí, sí, a les Balears també, però després per un problema de pressupost van dir bueno, que ho deixaven de fer, tema. no? però en tot cas València, que sempre és més complicat, uh -huh. De la, milions i mig d'habitants, eh? Uh -huh. Vull dir, aquests, eh, el, eh, crec que serà el maig passat, el Parlament valencià per unanimitat, ha aprovat la reciprocitat, incloent hi tot el PP, eh? per cert. Vull dir, per tant, aquesta voluntat del poble valencià de poder tindre reciprocitat, als senyors de Madrid, ni això. Ni això. Encara que ho han votat més del PP allà, Vostè és optimista pel que fa des del seu punt de vista, que entenc que que celebraria una derrota del del Partit Popular a València, és a dir, se les creu aquestes enquestes de cara a les eleccions de l'Andorra? A horeva el següent, una mica perquè Dic tot. perquè com que hem assistit a València, disculpié, eh? sí, no. ah, que que en casos de de corrupció al jutjat sobre la taula, la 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 factura pagada a les urnes no era tal? A veure, l'explica una mica. Tot el maqui, que va a Barcelona, però com és que els valencians, que era un país sempre de centre esquerra, vota el PP? Jo li explicaré en 3 minuts en l'època Felipe González, quan ja perd Felipe González, crida els valencians per a salvar Espanya. I allà van ser Brias Iscar, allà va el senyor Albero, conseller de... eh, ministre d'Agricultura, allà va el Solves, allà va Carmel Bord de Cultura, etc etc. Tot el bloc de valencians se'n van allà i, òbviament, perden. Perden, però tornen. Tots havien estat ministres. I el centre de la síndrome de, de... de voler continuar essent ministres a València, quan no quedava ni l'Ajuntament i per tant entra en una guerra fratricida brutal. Brutal, eh? Brutal. Entra en una guerra fratricida i el Partit Socialista, que en aquell moment, no ara, però en aquell moment era l'única alternativa, es desmontar pràcticament. Per tant, el PP no té oposició. Entra el PP en l'època del Dorado. Tot el més feia ric, venien tros de terra, venien tal, feien construccions, aquella època que, que hi ha hagut. Bueno, I per tant la gent identificava el progrés amb el Partit Popular. Si, a més a més, el Partit Popular va saber fer una estructura comunicativa brutal, enorme, resulta que la gent votava al PP. Què ha passat ara? Aquest castell s'ha desmuntat. S'ha desmuntat del tot. La, la ciutat, aquella de les luces d'Alacant, està tancada fa dos anys i Europa demana 240 mm -hmm. milions d'euros. El Terra Mítica, que valia 400 milions, l'han venuda per 40. Calatrava, fins i tot, ja <laughs> ho heu vist. Eh? i Ja heu vist l'aeroport de Castelló, etc. Fins i tot el València ja l'han venut també. Mentrestant, l'estructura econòmica valenciana s'ha desmuntat tota. Només queda la caixa rural de Vinaròs. Imagina't. Vull dir, el, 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 la, la Camp, que era un empori, eh? se l'ha quedat, per sort, el Sabadell, la, el Banc de València, la joia de la corona del Banc de València, la caixa, etc. I, per tant, no queda res. A partir d'aquesta desfeta, jo crec que la gent està reconsiderant tota la política del PP. Si a més a més, més afegeixes la quantitat de corrupció a la Cant, l'alcalde, l'alcaldessa, l'alcalde anterior, el president de la Diputació, València, imputats, crec que són 10 o 12 diputats, Castelló, deixeu córrer en el Fabra i de Verbo. Jo crec que ha arribat un moment en què la gent se n'ha adonat del desastre que ha estat per al país, això. Si a la vegada el Partit Socialista, amb Ximo Puig, que dins del que hi ha, és l'alcalde de Morella, bueno, és el més passable, i un compromís que puja, i una esquerra que puja, però possiblement possiblement això dona un canvi per l'any que ve ja. Hem parlat de la, de la situació de l'espai comunicatiu i de l'espai audiovisual. No m'agradaria que marxés sense parlar del, de l'estat de la llengua, del, del català. Uh, hem donat moltes vegades informació aquí en el mateix nostre informatiu d'aquestes línies, aules escolars de primària que la Generalitat Valenciana suprimia en, eh, el el la de... el en català. on som, senyor Climent, en aquests moments, pel que fa a la llengua catalana al País Valencià? A veure, jo, com a enunciat, sí. diria que hem salvat la llengua. Això primer. Amb enormes dificultats, perquè el PP ens ho ha posat molt difícil. Començant per l'exemple. L'exemple és molt important en un país. Si el president de, de la Generalitat, de Castelló, no parla català, de Castelló, on el 90% parla català, malament. La política, diguem-ne, comunicativa mal per a la llengua, molt mal. La política escolar havia anat prou bé, però ara estan posant totes les dificultats de món bon aquí a les Balears, eh, mm -hmm. el mateix i aquí. aquí? Eh? Sí, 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 aquí estem però amb els ara, amb els 25% tot, malgrat, malgrat, pendent de exacte. de judici. Jo crec que malgrat tot, jo en això sóc optimista. Sí? Tu vas a València, ciutat, on la llengua havia retrocedit enormement i ara s'ha allò del Tio Canya, s'en recorda el Tio Canya, els nets tornen a parlar català i amb ben torna a parlar català amb un cert orgull. Eh? Per tant, jo crec que des d'aquest angle sí que sóc optimista. Malament si no fos optimista, eh? Vostè coneix a Raimon des de fa molts anys. Ai, senyor me ho temia. Per què? No, no, li posa a dir el nom a Raimon, eh? El nom de Raimon és un nom que em vaig inventar per jo. Per això l'hi dic, per eh? això li dic, eh? És a dir, vostè va ser dels primers a creure-hi, per entendre'ns. I tant, venia a casa i un dia em contava el vent, mira què veia, jo dic, home, està molt bé això, tu, tirat davant. Per què em diu que s'ho temia? Que, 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 Vano, que no perquè ser... és la polèmica que n'hi ha sí, ara, i, i com que sóc saber... valencià, i som... Voldria saber com, com l'ha viscut vostè. La les paraules de Raimon? Primer, no m'han sorprès, primer. Segona, el senyor Raimon, va dir el que vulga, perquè per això ha lluitat, ha lluitat per la democràcia i no per això és un traïdor, com han dit alguns tuits. Això, per tant, vaig això per davant. I després jo crec que aquí més enllà del del Raimon sí que és una qüestió, perquè clau, el problema s'han dit no, que Catalunya no vaig que per a l'independència esperqui, si no el país valencià val. Jo volia saber si això voste ho comparteix. No, en absolut. Primer en un país com el que tenim que volen residualitzar-nos, si una part del país es fa fort, si una part d'ells arriba al màxim de l'autogovern i, so, i solventa d'alguna manera la llengua, si a més a més, si hi haguera aquí una, una independència, la llengua catalana a Europa tindria un altre estatus. Per tant, tot allò repercuteix en bé per a la resta dels territoris. Segon, mai hi ha hagut menys anticatalanisme que des de que heu començat el procés sobiranista aquí. Mai a València. Ara València pots passejar-te en una estela no és sense cap problema. Els empresaris, que sempre són... Ai, els empresaris, doncs no el senyor... El president dels empresaris eh, valencians, eh, el senyor González, al temps, uh -huh. va dir, escolta, a la independència, a mi, no m'agrada la independència per a Catalunya, però, escolta, tampoc passa res, ja s'adaptarem, eh? No es preocupen. O el Boluda, el cap de tots els empresaris, dels grans empresaris valencians, es reuneix a tendríem, per a dir-los, tendríem que explorar la via catalana. I, per últim, si tu no vas a fer una cosa perquè crees anticatalanisme en Espanya o on siga, això és allò que diuen la pau, no? Pues la seva pau és la nostra mort, no s'oblidem. Per tant, hem de tirar endavant. N'ha parlat amb Raimon, personalment? No, ara no. Va, li vaig enviar una felicitació pel premi, però de moment no, perquè està... també és veritat que estàs rodant. Eh? Però vaig vull dir amb això. Raimon fa molt bé el que... Vaja, ha fet un treball històric per a aquest país, importantíssim, i això no... Bueno, independentment de les opinions que pugui tindre sobre aquest tema, no el fan una persona menys valuosa i molt menys allò que han dit alguns traïdors. No, de traïdors res, eh? Ell té dret el a expressar que això de l'independentisme no, faltava, no, ho, no, ho veu clar. Bueno, però això hem lluitat, no?, per la democràcia. Uh, què farà Eliseu Climent a partir d'ara? Perquè aquest hiperactivisme polític, cultural, uh, això no, això no s'acaba. No, no, només faltava, no. ja s'acabarà un dia. Ja s'acabarà algun dia. El temps fa 30 anys, vostès ho, ho celebren i, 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 celebren, celebren l'èxit, tenint en compte que Joan Fuster només hi va apostar una pesseta. Una. En el seu moment, efectivament. Només una, i després Max Kahn era qui ens va reunir a tota les periodistes i directors de mitjans de comunicació, a Vic, Max Cane, el conseller, a veure si algú volia venir a València. Òbviament, quan tots tenien la idea que això duraria dos mesos, no van tenir ningú. Vostè té un projecte nou al cap. Sí, bueno, jo i més gent. Sí. Eh? Un projecte pensat per les 14 milions de, de persones. Exacte. A... Que bueno, el meu projecte sempre ha estat, un dels projectes, crear l'espai de comunicació. Ens és vital. Sense un espai de comunicació no tenim oxigen. I sense oxigen ens morim. Per això tota la lluita de TV3 i Catalunya Ràdio... I... Però bueno, ara em donen la volta al tema. I quan ho veurem, això? A veure, el projecte aquest. El projecte aquest és, eh, primer, tenim un projecte en tres parts. Primer, hem canviat l'estructura jurídica de l'empresa, eh? i per tant entrarà més gent amb molts diners, està entrant. Eh, el projecte de tindrà tres parts. Primer, reforçar el paper. Mira per on. Vinem d'estar a poc a internet, però el paper s'ha reforçat, el paper encara és important. I això ho farem en els acords que ja tenim amb l'Spiegel i l'Economist. Aquesta setmana comencem a treure ja un suplement de l'Spiegel. I l'Economist també tenim ja una relació des de fa 10 anys amb ells. Per tant, Economist, Spiegel, el temps. A partir d'ahir farem estem fent ja una web que començarà, una web potent que començarà al setembre. I la tercera etapa, és una etapa que jo considero fonamental, que serà lenta, eh, que es va decidir a Alacant el 28 de gener amb tots els rectors de les universitats, de les 21 universitats públiques catalanes, a Alacant. La creació d'un portal o similar de comunicació en el qual s'articulen tots els països catalans a través d'internet. Sí, Andreia, què és això? Això si vol farem un tre, una tre programa perquè és complicat. Senyor Climent, moltíssimes gràcies per venir avui a matins. Com porta vostè l'etiqueta que encara al, al seu país a, a alguns li posen de ser un, encara com un submarí del, del, del sobiranisme o de l'independentisme català i, a més a més, subvencionat? No, no de submarí res. Sempre este públic. Vostè sempre està sí. en flotació. Bueno, bueno, nosaltres hem demanat diners aquí perquè la gent... Per... Gràcies que els hem demanat aquí hi ha hagut comprensió. Si no, què vol vostès? És que volien. No han donat... Vostè sap, tant de la gent ve allà a l'octubre, Centre Cultural Contemporani, i diu, vos ajudarà la Generalitat Valenciana. Escolta, la Generalitat Valenciana l'únic que ha fet és posar-nos multes. I, per tant, hem recorregut a la família. Això és el que es fa habitualment. Tu tens un fill, té problemes, bueno, escolta'm, és el mateix, hem recorregut, bueno, ha, anat, ha anat bé, ha estat important, sense la qual cosa moltes coses no haurien pogut passar, per tant, eh, és una cosa absolutament normal, i a més a més està en l'Estatut de Catalunya, per cert. Aquestes ajudes, hi ha un punt a l'Estatut de Catalunya on diuen que Catalunya defensarà totes les seues àrees on es parla el català i on hi ha relacions històriques. Per tant, simplement hem fet complir l'Estatut de Catalunya. Veu? Uh, senyor Climent li faig la pregunta del dia i aprofito també per recordar-la als espectadors. Mm, aquests dies estem de campanya, per tant, moltes vegades ens centrem en temps de tertúlia en temes de campanya. Com interpreteu l'augment de vot per correu a Catalunya? Ahir vam saber, amb les dades tancades, que ha augmentat un 45% la sol·licitud de vot per correu a, a Catalunya i sap que aquestes eleccions europees són unes eleccions tradicionalment bueno. molt abstencionistes. bueno, això és la gran esperança. És molt important, molt, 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 que Catalunya tinga un ràtio distint al d'espanyol i fins i tot a l'europeu. M'explica, serà molt important perquè tothom saprà ja, la interpretació està clara. La clau Aquí... serà la participació. Bueno, clar, jo crec que és clau. Per tothom? Eh? Dir, per tothom, per tothom. Vull hi ha un plus que estarà llegint-se, tothom estarà esperant la nit de, el diumenge que ve, a veure si realment estem en el 40, 43, o Catalunya estan en el 50 o el 55, amb el qual tot canviaria, eh? Senyor Climent, gràcies per passar pels matins avui i felicitats, enhorabona bueno. per aquests 30 anys i, i, sort pels projectes de, de futur. Molt bé, moltes gràcies. Que vagi, que vagi molt bé que no s'acabi aquesta energia. Tot, no, no.